Celebramos la 22ª edición de los Premios Max de las Artes Escénicas. Mejor espectáculo revelación. Els guanyadores! Es van equivocar? Per una vegada que podíem guanyar? Vol que li conti una història? Una filera de dones, mares, i iaies, i velles, i joves, i xiquetes, i dones, totes dones, ja ho sé, però és que jo... I a qui folla, tu te punxes. I a qui es punxa, tu veus fotos de bebès gordos penjats en despatxos de clíniques de fertilitat privada. I a qui heroïna, tu orgalutrat. Ai, potser sí que són perilloses. Sí? Vale, no? És que hem guanyat! Van començar a cancel·lar-nos totes les funcions de l'any amb excuses tontes. Sí, però otra vez, però... Otra? És que no m'agrada! Tu vaig El sobre, no? Us pregunteu pel sobre. Sí, clar que l'hem obert.